Hola, bona vesprada. Soc Pepe Navarro, més conegut com Pepiu. Suposa que Ernest haurà fet una introducció al voltant de qui sóc i què faig, eh, però si no ho ha fet, vos conté un poc per damunt. Eh, a banda de ser fallar major perpètua de la falla immaterial de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de la Universitat de València, un càrrec eh, que me vaig autoimposar i se va consolidar en el temps, eh, soc guionista, escriptor, cantant, comunicador, enginyer i maricón, abans de res, i, abans de res eh, disculpar me per no poder acompanyar-vos presencialment en la segona edició de les xerrades de diversitat i falles que organitza la Universitat de València des de la Facultat de Geografia i Història, eh, l'Ajuntament de Xàtiva, l'Ajuntament amb l'OSCE, l'Ajuntament Central Fallera de Xàtiva i Xentipol. Quan parlava en Ernest de què podria aportar aquesta xerrada per entendre una conversa molt interessant al voltant de la importància de les, de, de les paraules del llenguatge inclusiu. A part del llenguatge que emprem per a comunicar-nos verbalment, hi ha un altre que pot ser més important que moltes vegades passem per alt i és el no verbal, el que diguem sense paraules. Vaig a per davant que adore l'humor negre, la incorrecció política i la provocació. La provocació capciosa. Eh, són ferramentes que utilitzo constantment en Pepí o el meu alter ego. I no de manera gratuïta. Ho faig des de la premeditació, premeditació i l'imponitat que em dona el, el poder utilitzar els clichés, concretament els negatius, encara que tots ho són, però no es percebeixen de la mateixa manera, com ara veurem, i que s'han inquistat en la societat després d'un grapà de segles farcits d'eixa moral judeocristiana la doble moral que ha portat uns carrers de consciència tan grans, tan dramàtics, que, para, i, i, i que, paradògicament, gràcies a aquest Déu abstracte, han evolucionat. No tot el que, tot, no tot lo bé que hauríem d'haver evolucionat, ni en la manera en què ho haguem desitjat, però... Però algun pas s'ha donat. Anem per parts. Eh, anem a... Parlem del llenguatge verbal. Eh, Pepiu, eh, utilitza un llenguatge provocador que busca incomodar parlant de maricons, negres, dones com cal, dones unisses, eh, desviats, machupitxos, moros, homes mascles, eh, xiques discapacitats, i la necessitat de fer un altre extermini, etc. Un incís, no sé, no sé què ha passat al dir la paraula maricón en la meva presentació, però valga la vostra reacció com a mostra del que ara vos, del que ara vos parlaré. El motiu de la provocació, en un primer moment, poguera aparèixer que és provocar el riure en la gent, i, i ho és, eh, ja que no utilitza mai, no utilitza mai un vocabulari bròfec, eh, la qual cosa dona més veracitat a lo que estic dient. És molt més, molt més creïble i molt més plausible que jo estigui defensant eh, autèntiques barbaritats si, he si utilitzant un llenguatge eh, correcte des de dalt de l'escenari el que, lo que veig són cares, són so cares rient. Però moltes, però moltes vegades queda un remor que diu en veu baixa. Que bèstia, que animal. El fet, el, fe, el fet de ser un home gros, homosexual, en un trastorn psicològic diagnosticat i una discapacitat física em dona la llibertat per a poder atacar qualsevol col·lectiu desfavorit perquè, com deia, la Flor, com deia Lola Flores, ¿Quién nos ha dado un pipazo alguna vez con una amiga? Y sin punitud, la tenemos el smartchinals, entre cometes. Es que tenemos alguna tara a la cual te labren y punta, eh, porque si no tienes cada que amagar, pues tú puedes burlarte de que huyes, porque tú estás en, en, en la parte alta de la pirámide, pero, por las mos experiencias, vos pudieras decir que, qui más y qui menos, te una morgue amagada en casa. El que vull dir en això és que de, des d'aquesta incorrecció lingüística de la que vos parlava no podré confrontar a la gent del, al seu propi espill. En l'espectacle, una de les moltes coses de les que parles és de la reproducció natural dels maricons i les bolleres, textualment. Els maricons per desobar en marxals i canyars i les bolleres per esqueges en, en zones de mitja i alta muntanya. La barbaritat és més que evident, no? Val, doncs hi ha gent que s'ofèn. S'ho per el que estic dient. Per què? Puc ser eh, pues, perquè aquesta persona té una acceptació irreal de l'homosexualitat que sols cau cara a la galeria i això són els primers, els ofendres. És es que, sí, sí, jo estic a favor, però ai, no me toques el col·lectiu. Bé, bueno, vale. és, és la seva forma. Eh, También puede ser que esa persona aporte de mundo toda la carga de esa educación restrictiva de la que hablábamos de, de, del, del judio-cristianismo, y encara no pudo llevársela de la Estas personas se enfaden, no se ofenen, se enfaden. Es el matiz entre una y la otra. Y está la chen que es río, o y libremente, de lo ridículo del planteamiento, porque enten en qué contexto stem y, y le da la importancia justa y necesaria, pero para ubicaris paraules eh, el lenguaje no verbal, que es así, eso me agradaría hacerme es remarcar más, eh, lo, lo que voy a querer aportar a, a esta charrada, es, eh, a ver, conviendría a mí que la intención que le da la emisor en la entonación de las palabras son las que matizan el mensaje final que arriba al receptor, ¿no? Depende de que yo te diga una cosa, tú te la aprenderás de una manera o de una otra. Hasta ahí, todos de acuerdo, ¿no? Quería que no. no me vaig enterar perquè s'ho està gravat. No tot està en la paraula. No crec que les paraules en les que ens han bombardejat de manera humiliant hagin de ser paraules tabú. Més bé al contrari. I aquestes paraules han de ser nostres, sols nostres, i tindre la potestat absoluta per a poder utilitzar-les sense por ni discriminació. Que una lesbiana li diga a un homosexual «Eres un marimatxo?» o poder dir-li a una transexual Para para mí sempre és un cam... para mí serás un camionero, deuen ser alliberadores Desdramatitzar, contextualitzar i ridiculitzar i vocabulari és lo que ens pot fer més lliures a totes i a tots, perquè quan perquè quan aparega algú que sempre apareixen, que pesgistegnas esperant-te eh persones que no tenen cap dret a utilitzar-les i les llança contra nosaltres, nosaltres ja estem vacunats contra contra això, contra contra ese mal que te valen fer perquè aquestes paraules han perdut la, la, càrrega negativa. Aleshores, si hi ha algo que té de fer mal d'un insult, para considerant aquestes paraules un insult, que per a mi no, no, són cap insult, eh, que mai siga la paraula, que siga el fet que hi ha gent que considera que els adjectius qualificatius qualifiquen més a la persona emissora que a la, a la, a la receptora de la mateixa. Vull dir, si a mi me diuen maricón, és es que jo sóc maricón. Però depèn de que me diga Si me diuen en un to agressiu, pues evidentment jo me defenderé, però si me ho diuen, diuen, igual, pues què bo que te diga? Pues rigamse, perquè la risa és lo que mos lo que mos farà llibre. I no s'hi ensan la idea d'aire de que comencem a insultar-nos. Ojo, cuidadós, no, és junt Però no s'enganyem que per la part que perd la por es torna invencible i es necessitem invencibles perquè davant la lacra feixista que està creixent en este mare magnum de desconeixement incongruent en el que ens, ha, en el que ens han, estan forçant a viure eh, hi ha gent homosexual o gent o, o, o dones o n'hi ha mil col·lectius que defensen el feixisme que va directament contra el, el, el seu propi interès. Aleshores, n'hi ha ahir un, un, un col frontal enorme que tro trobe que hauria que acotar i, i sentar-se, ficar el peu en la paret i dir «Senyores, senyors, què està passant?». bueno, vaig acabant que, que, que m'enrotlla massa. És més que evident que ens cal utilitzar un llenguatge inclusiu, que la sorbitat o, sol o solidaritat ha de ser transversal. De què ens val lliurar una batalla per separat, tots els col·lectius els favorits, si tenim clar que l'estaca a tombar és la del patriarcat? Apliquem la màxima del bé comú, del màxim resultat, encara que siga a, a, xicotetes petxades. I no deixem mai que ningú, i així entra tot ser humà sensat com a tal, que mai ningú ens diga el que hem de sentir, de fer, d'estimar, perquè això és lo normal. Lo normal era verd i s'ho va menjar un burro. Señores, parlem de normalitat, val. Hi vos ho compre, però en que lo normal són els patrons quotidians. Els patrons quotidians de cada u, de, de de cada un. Aleshores, desmonten l'argumentari des de dins. Ai! Amigues i amics, entrem totes i tots perquè la nostra quotidianitat és nostra. I fem de el que volem, perquè és nostra i la vivim com nos dona la gana, perquè és nostra. Com és nostra, la resta de la nostra vida. Aleshores, sigueu més lliure, rigueu-se de tot i viscau. No, no li dono més importància de la necessària a la gent que realment no te va portar res. Ja està, moltes gràcies i espero que vos hagi resultat interessant la meva aportació. Adeu.